Per les persones que per lluitar pels seus ideals avui es veuen privades de la seva llibertat, per tots aquells que per raons de raça, religió, orientació sexual o pensament polític hauran de passar aquests dies a la presó. Penso especialment en l'Oriol, el Quim i el Jordi. Els Reis d'Orient sou la representació màxima de la il·lusió, l'alegria, la felicitat, l'amabilitat, la generositat, l'amor, valors tots ells que volem pels nostres nens i nenes, però en general per tots nosaltres i pel nostre poble, el Bruc. Per això, en nom de tots els brucatans i brucatanes, vull manifestar-vos el nostre més sincer agraïment per un any més haver estat fidels a la petició de la mainada i haver-nos honrat amb la vostra visita. Per tal de preparar una rebuda digna d'uns visitants tan il·lustres, tota una sèrie de persones han dedicat moltes hores de feina per deixar-ho tot a punt. Les carrosses, els vestits, les furgonetes, l'escenografia... Tots ells ho fan amb l'únic premi de veure els somriures a les cares dels nens i nenes del grup. En nom de tots ells, gràcies, majestats, novament, per ser avui aquí i portar-nos tota aquesta carretada d'il·lusió. I com a alcalde de...